Payasos en rebeldía, de cachondeo todo el día. Con la risa podemos hacer la revolución. ¡Ting! Les seves armes són les rialles, els globus i els nassos vermells. El col·lectiu Pallassos en Rebeldia va viatjar fa uns mesos a Palestina per impartir cursos de clown i risoteràpia. L'objectiu, fer oblidar per uns dies als palestins les seves extremes condicions de vida. Hicimos, yo creo que, un sueño realidad, que fue durante las horas que duraban los talleres de risoterapia o el espectáculo de payasos, hacer que la gente pudiese sentirse persona y parte de una red de corazones y de vidas, más allá del bombardeo o el aniquilamiento sistemático en el que viven. D'aquesta experiència, el col·lectiu en va fer un documental titulat Maxi, Traci, que Traci, i que ahir vespre es va presentar a Mallorca. Des de Ramala a Hebron, passant per camps de refugiats, escoles i centres culturals, els espectadors van poder conèixer la tasca d'aquests pallassos i els seus alumnes palestins. I la valentia que tenen de poder, en aquells contextos tan difícils, entrar i ajudar a riure la gent que està sofrint tant. I generar alegria i un munt de somriures. El documental es presentarà avui dimecres a la Sala Sagma de Manacor i demà dijous a Can Gelabert de Binissalem. Don't worry, be happy.